Vinga, va. Un altre cop cap a comprar. Ara avui porto els envasos per reciclar. Per primer cop, a veure si funciona o no. I també estreno el remolc de la bici. A veure si puc ensenyar-ho. Si perdo alguna cosa després, perquè l'he enganxat amb una tira, perquè em falta un cargol i una femella em falta en el sentit de la... Estic arribant a Urup, es diu, Urup. Doncs aquest és el reciclador. Posaré en anglès perquè si no no tindré capacitat. Button and fist, és a dir que s'ha de posar primer, no sé si s'ha vist, s'ha de posar primer el cul. Aleshores vaig posant totes les ampolletes. Opa! Diu que la botiga no accepta aquesta... Bueno, pues res. The store doesn't accept this. Bueno, pues res. A veure... I aquesta? Aquesta potser sí, no? Pues no sé. Provarem amb aquesta, a veure si aquesta sí. Aquesta sí. Aquesta és aigua, no sé, sí, vale. Què més? Les coques, les Coca-Coles també. La cervesa, vale. Més Coca-Coles, més cerveses. I vinga, ja està. Aquesta és l'última. I ara què diu? Pues vinga, pay out. Pay out. Ja surt un rebut, una merda de rebut. Amb, no sé, amb la quantitat, i vinga, ja està. Anava molt bé, anava de puta mare, perquè passava no res, però a la tornada, una puta merda, perquè l'enganx no va bé, aleshores ja l'he enganxat així com he pogut, però res, em sembla que no aguanta gaire, i